que està fatal, bé, ja varen començar a fer molts esparcs aquí, que varen ficar un munt de ferro i ciment en el pulmó verd. O sigui, l'Ajuntament diu que han de preservar el pulmó verd i bueno, primer el destrossen fent això, ja els hi ha fet esparking, perquè vinguin amb els cotxes i talment, no sé, és com si a Batlle de París asfaltés els Camps Elisios. No, yo personalmente yo me quejaría mucho más de todo lo que han hecho aquí, que nos han quitado a la gente mayor de poder venir aquí y hacernos algo para hacer actividades físicas,